Bona avui nit. Vens de tu? Avui estem aquí, un altre cop. Sí. Aquí. La noche és llarga. Sí que és llarga, sí. Va, no, posem-nos seriosos perquè crec que vols parlar d'un tema tan seriós i delicat com és la seguretat i els moviments que hi està havent a la cúpula dels Mossos. Sí, que són molt interessants. De fet, jo, és de les coses que trobo més interessants en el que se suposa que és el canvi de govern. De fet, qualsevol administració, qualsevol estat es basa en el que és el monopoli de la força. Per tant, qualsevol canvi en el que és la cúpula d'un dels estaments que més s'identifica amb el monopoli de la força, doncs és interessant. I aquesta setmana, doncs, la notícia, una de les notícies principals ha estat l'acceptació de la renúncia de l'actual cap del cos dels Mossos d'Esquadra, Ferran López. L'acceptació de la renúncia? L'acceptació de la renúncia. Tot això té un procés. Què vol dir l'acceptació de la renúncia? Té tot un procés. Recordem que Ferran López és el que veieu més a la imatge. Al davant de tot, si mireu la imatge, el que està més a la dreta. O sigui, a la taula, el que queda a l'extrem de la dreta. El que queda a l'extrem de la dreta. Podríem haver trobat una foto de cara, no? Sí, el que passa és que aquesta és una de les reunions, aquesta és una de les primeres reunions que ja es va veure, que el comissari no tenia gaire bona relació amb el que era el nou conseller i amb el que era la nova cúpula d'Interior, que és el conseller Miquel Buch i el secretari general d'Interior, que és en Brauli Duart. En Brauli Duart. No hi ha bona relació. No hi havia bona... Més que bona relació, no hi havia un bon feeling des d'un bon principi. Què passa? Ferran López agafa el cos al comandament dels Mossos d'Esquadra gràcies al 155 per un nomenament del FOIO de Mariano Rajoy. Què implica això? Doncs que cau perquè és destituït la mateixa nit del 27 d'octubre allò, algú que havia, per una d'aquestes curiositats que passen històriques o que a vegades els debats són molt diferents a Catalunya, que és com un símbol com és el major Josep Lluís Trapero. D'acord? Ell agafa el comandament i a partir d'aquí és qui porta els Mossos durant aquests 7 mesos del 155. Hi ha hagut fotografies que no l'han acompanyat, com per exemple acompanyaments a dinars o la fotografia de ser la més alta autoritat autonòmica que va rebre el rei al Mobile World Congress, al sopar d'honor, o altres tipus de fotografies com a Mallarena, etcètera. Però clar, recordem que és un funcionari policial i per tant, per ordre d'escalafó, li pertocava amb ell agafar les funcions si el número 1 quedava destituït. Això què ha generat? Ha generat cert malestar en el sentit que ell, complint el que són les seves funcions i entenent el que era el seu càrrec, el mateix 4 de juny presenta la seva renúncia al conseller. Diu, conseller, jo fins aquí he arribat, estava nomenat per fer això i, per tant, jo plego. I ho fa voluntàriament? Ho fa voluntàriament. El conseller agafa les renúncies, la guarda al calaix, vol fer les seves prospeccions, és lògic, s'ha de reestructurar tot el que és Interior i, finalment, es decideix, primer de tot, passar un primer pas protocolari, que era el restabliment anterior al 155, no? Allò, el restabliment, si tu vols, simbòlic, i oferir-li al major Trapero que tornés a ser el cap del cos. Vull recordar que a vegades això es confon perquè Enric Millo cometia un error continu, que era presentar en els sopars o en les trobades o les reunions que assistia per ordres protocolari al Ferran López, el presentant com a major. No, no, era cap del cos. Major continua sent en Josep Lluís Trapero, el que passa que no és cap del cos, perquè és un càrrec, diguem-ho així, com vitalici, se l'ha guanyat ell, és un càrrec personalíssim, per entendre. Però hi haurà un nou major. Hi haurà un nou major o un nou cap del cos, que no és necessàriament que sigui major. De moment, qui ostenta aquesta categoria és ell. Hi ha prevista dintre la mateixa llei un altre, que és el major del cos. O sigui, hi ha dos majors, el major del cos i el major dels Mossos. I per si hi ha una mena de bicefàlia que hi pogués haver-hi més o menys de compensació, però de moment no està previst. En el cas, si hi ha un nomenament d'un nou cap del cos, es veurà a les properes setmanes, a mida que es vagi resolent el que és l'entramat interior de la cúpula de la Policia de la Seguretat de Catalunya. I aquí és on s'ha optat per Ferran López quedi al marge del que és la prefectura, del que és el nucli dur de les ratlletes, diguem-ho així, és a dir, del gran nucli directiu de la policia, i s'ha partit el que diríem el comandament del cos, ara per ara, a més del director general, que és l'Andreu Martínez, per dos veterans comissaris, l'Esquius i en Molinero. Per cert, un és teòleg. Teòleg? Sí, val a dir-ho, que és l'Esquius. De fet, el Ferran López és mestre. Caram. D'acord? És a dir, que té això. Què passa? Ferran López també va escriure una carta a tots els agents, que es difon aquest divendres, explicant quina ha estat la seva feina. I aquí és on entra una mica la dicotomia.
perquè si bé molts comissaris que van estar a les dues primeres reunions, les més tenses de la cúpula on hi havia Ferran López, una es va fer la comissaria de les Corts i l'altra el complex de Gara, que diem que és el headquarters dels Mossos, sí que comentaven que possiblement va ser massa freda la relació entre tots dos, que no es va plantejar bé la reunió, ni es va plantejar bé com s'havia de fer aquest relleu i aquest canvi, no? I que fins i tot es sentia desplaçat. Perquè hi ha un sector que defensa que Ferran López ha fet una feina de tap, és a dir, impedir que la investigació, per exemple, de la jutge Lamela, a l'Audiència Nacional, vagi més enllà de la cúpula més estricta, que seria el conseller Forn, que seria Josep Lluís Trapero, que seria el número 2 d'Interior, seria el César Puig, o el que va ser director general de la policia, en Quim Forn, que era Pere Soler. Evitar tot això i intentar mantenir el cos. De fet, hi ha una reunió molt interessant. Us en recordeu aquell cas que el vam comentar aquí, de les furgonetes que van aparèixer a l'incineradora, sí, que les va recollir el CNP, etc. Dos o tres setmanes després va haver una reunió de tots els caps d'àrea, diem de les regionals, els Mossos es divideixen per regionals que més o menys coincideixen amb les vegueries, els responsables d'informació, i alguns els hi va espetar. Hi havia aquesta reunió, hi havia el López, hi havia els responsables de la brigada d'informació, en Justo Medrano, etc. I se'ls deia, diu, escolteu, però què ha passat aquí? Com és que això no s'investiga? Com és que això la DAI, la Divisió d'Afers Interns, no ha posat el nas, no ho ha intentat arreglar? I ell mateix va dir, aviam, nois, dins del cos, ara com ara tenim un virus, de moment, ara el cos està a la UBI, la nostra feina ara com ara és, amb tota la que està caient, pujar-lo a la planta. I molts hi reconeixen aquesta funció. Altres no, eh? O sigui, hi ha opinions per tot. Hi ha altres opinions que pensen que no, que ha servit massa a les directrius de l'Estat, i això, més que res, jo crec que ha estat víctima una mica de ser el símbol del 155. Recordeu que l'aplicació del decret del 155 la primera nit es carreguen a quatre persones, a tres persones, que són claus, no? Amadeu Altafaj, el Josep Lluís Trapero i el Ferran Mascarell. És a dir, que estava, aleshores era el delegat del govern a Madrid, no? Aquesta és la situació amb la qual ens trobem ara. I ara, a la recerca, clar, ara és molt divertit anar consultant entre els que porten ratlletes, aviam qui podria ser o qui podria ser el nou cap. Tot apunta que podria ser l'Esquius, en el cas que es reformuli, però també s'haurà de tenir present que ara la brigada d'informació potser dependrà del director general de policia. Què passa amb la Brimo? Si hi ha un canvi de directriu o no, o sigui, unitats molt sensibles i sobretot l'unitat d'informació, que és el que passa, no? Obrim el debat als periodistes. Gemma, tu que coneixes també molt bé el cos dels Mossos i el seu funcionament, com valores la sortida de Ferran López? Jo crec que és un error. Jo crec que s'ha de fer molta pedagogia, que s'hagués hagut de fer molta pedagogia durant aquests 7 mesos, i crec que el Ferran López és un funcionari més de la Generalitat de Catalunya, a més amb unes competències d'alta responsabilitat, que és el cos de la policia catalana, que és la seguretat del país, i que ell no podia fer res més que el que va fer en aquell moment. De fet, Ferran López feia molts anys que era mà dreta del cap dels Mossos, no només de Josep Lluís Trapero, sinó dels anteriors. Havia sonat fins i tot alguna vegada com a possible cap dels Mossos. És una persona molt discreta, una persona que se li reconeix una gran capacitat negociadora, per això va ser ell i no Josep Lluís Trapero qui va anar a negociar amb la delegació del govern i amb les altres forces de seguretat de l'Estat, Guàrdia Civil i Policia Nacional, just abans de l'1 d'octubre, per com hauria de ser tot aquell dispositiu, per aquesta capacitat. I jo crec que està pagant els plats trencats d'anem a fer alguna cosa, o d'anem a refer la Conselleria d'Interior, que de fet és una de les conselleries més complexes ara mateix, després del 155, com ha quedat. I jo crec que potser s'hagués hagut de prendre aquesta mesura amb una mica més de cautela i de prudència, i es podia entendre que se li oferís a Trapero tornar a ser restituït, però també es pot entendre com ell, per motius personals davant la seva situació processal, doncs no ho accepti, i per la mateixa raó s'hauria d'entendre també que si el comissari que té el cos a les seves mans i que no podia negar-se a assumir-ho quan es va aplicar el 155, doncs que ara s'hagués de mantenir. De fet, hi ha dos detalls importants de la seva biografia que jo crec que també poden ajudar a entendre una mica o determinar quin ha estat el seu comportament durant aquests 7 mesos. Primer, que va ser GI,
És a dir, va ser membre de la primera promoció del grup especial d'intervenció. És a dir, són l'elit més exclusiva dels Mossos. I, per tant, actuen molt de manera, no diré militar, però sí marcial. És a dir, són soldats. I per tant, jo crec que no trenco cap secret que en la famosa fotografia de la salutació amb el rei, ell feia una hora i mitja que estava a Madrid i li diuen, tu agafa un avió i cap allà, que has de ser tu. I ell compleix aquesta ordre. I ara, una altra cosa, va ser l'encarregat de portar els Mossos a l'àrea metropolitana, és a dir, a l'Hospitalet del Llobregat, que era una illa, perquè el desplegament no estava complert, i de fet, una de les sortides professionals que més havia rondat si ell deixava els Mossos després de l'aplicació del 155 era ser el cap de la policia local, per exemple, de l'Hospitalet, no? De la Guàrdia Urbana de l'Hospitalet, vull dir. Jo volia dir dues coses. S'ha de ser comissari per ser cap dels Mossos, ell té aquest rang, i no poden posar una altra persona que no ho sigui, ara. Una de les persones que també havia sonat fa molt de temps és justament el Joan Carles Molinero. I després, una altra, la manera que té d'actuar el Ferran López, la manera discreta que té d'actuar i la mala manera que té d'aprofitar els mitjans de comunicació. No? Comunica malament, podríem dir, en el sentit que li han sortit tres trobades, tres fotos que li han perjudicat la seva imatge, quan realment podríem qualificar-ho d'anècdotes, no? No és ell qui busca la foto amb Pablo Llarena, sinó que és Llarena qui s'acosta a ell i es busca aquell moment amb aquell somriure, doncs no sé si estava molt a gust, jo crec que no, que estava més tens que res. I després aquest no saber-se vendre, no? I no saber-se posar bé davant dels mitjans i vendre bé la seva gestió i la seva manera de fer, li ha jugat una mala passada en aquest sentit. Cap a l'opinió pública, vull dir. Jo li volia preguntar al Quico, com a expert en política, expert en interior, Sergi, que barreja les dues coses, que sí, està bé, que està bé. I en justícia, ara. I en justícia. I història, que també sap història. Història. Un tio interessant, el Quico. I espies, sap de tot. De la Renfe. Menys fer calés. La Renfe, Rodalies. No. Què hi ha de batalla política? Pregunta ignorant, Què hi ha de batalla política en tota aquesta batalla d'interior? És a dir, hi ha uns més indepes i uns altres, diguem-ne, més pro-Espanya, diguem-ne, pro-estat espanyol, hi ha uns més d'esquerres i uns més de dretes, hi ha uns més oberts i uns més conservadors, hi ha uns més de la Brimo ha de ser més dura i altres de no contemporitzar, o tot és corporativisme policial i batalla entre policies molt tècnica? No, pregunto. Hi ha un fenomen d'apartat tècnic, però també hi ha un fenomen polític. Aviam, el procés que ha viscut Catalunya fins ara, és lògic que un col·lectiu com els Mossos, com qualsevol altre col·lectiu, com els registradors de la propietat, o no, aquest precisament no, però... Si tu m'ho deies, jo m'ho creia, però... No, però... No, és a dir, està tensió. Com el, fixeu-vos, hi ha tensió, està passant, sí, com els sindicats, no? És a dir, que hi ha divisió d'opinions, etc, i és veritat, hi ha divisions importants. De fet, s'ha constituït una unió de Mossos per la Constitució, que a més s'ha passejat amb Vox, ha anat fins i tot ha fet una paella, o algun dels seus membres més destacats ha participat en els mítics i s'hi ha deixat veure, o amb altres formacions polítiques molt evidents, o amb manifestacions fins i tot unionistes portant la pancarta al capdavant. És evident que un cos amb 17.000 agents, és normal que tingui aquestes tensions i que hi hagi més gent que vagi d'una banda a una altra. De fet, també es va intentar a través de l'operació Passarel·la, finalment el decret no es va poder... L'operació Passarel·la va ser una operació, jo diria que ara com ara, de propaganda, de Ministeri d'Interior, per intentar facilitar el pas dels Mossos cap als cossos policials de l'estat espanyol. I finalment, la llei ho preveia, no es va desenvolupar el decret, tampoc hi ha hagut peticions, és a dir, que ha estat una mica un fiasco tot plegat, no? Quico, no s'ha posat ni en marxa, parlant, però sí que és cert que hi ha aquesta tensió. Parlant de l'Estat, el CNI què ha passat? Ah, el CNI és fantàstic. Perquè nosaltres tenim problemes aquí, però ells en tenen més perquè són un estat. No t'equivoquem. El CNI és molt divertit. Però ja no han canviat de cap. No han canviat. És a dir, ara... És a dir, han canviat una cosa, que el CNI passa de presidència a Ministeri de Defensa, però qui no canvien és el director. És aquest senyor, Félix Sanz Roldán, un general que, per cert, és dels 39 militars en actiu que van entrar abans de la democràcia a les Forces Armades. Caram.
i que, a més, està competint obertament amb Rafael Ribó i Ernest Maragall per aviam si tenen més vides que un gat en política, perquè ja fa molts anys que es dedica al que són els serveis de seguretat de l'Estat. Aquí és en una conferència de Cercle Economia, per cert, molt interessant, que allà ens va explicar que l'important en un servei d'intel·ligència no és la informació que puguis trobar, sinó el mètode. Hay que tener un mètode. Va ser molt interessant com s'explicava. Què ha passat? Que amb el retorn del CNI cap a Defensa, penseu que fa 7 anys que no estava a Defensa, és a dir, amb el canvi que va existir legislatiu, el 2011, d'acord, es va desenvolupar, i ara s'estava desenvolupant molt, el que era la CIFAS, el Centre d'Intel·ligència de les Forces Armades. Per cert, durant molt temps dirigida per un senyor empordanès, el general Gan Pampols. Com? Gan Pampols, que era, sí, un crac, eh? Era nascut a Figueres, va néixer l'any 58, va tenir una dona, després es va separar, de Lleida, i... Com saps tantes coses? No, i a més a més, va participar en les expedicions de... Saps aquell programa que feien de la 2, que anaven a pujar muntanyes? El Filo de lo Impossible. El Filo de lo Impossible, doncs havia participat en dos o tres programes d'aquests, fins i tot. Tornem al senyor, sí, tornem al senyor Félix Arroldán. El senyor Félix Arroldán es manté en el càrrec com a director del CNI, però clar, aquí ara hi ha una pulsió que es deixa notar bastant entre el que actualment porta la CIFAS, perquè havia impulsat un projecte que és de cara al 2020, que era l'Oficina d'Informació de les Forces Armades, d'acord? És a dir, fer una CIFAS molt més moderna, com podria existir als altres serveis secrets, o altres serveis d'intel·ligència, voldria dir, militars d'Europa Occidental. Què passa? Que entren en franca competència, i clar, estan així. I a més, els militars, sobretot el que són els suboficials que estan en nòmina del CNI, tot el dia estan en protestes laborals perquè no se'ls reconeix el sou que poden tenir els altres de la mateixa categoria laboral que provenen de la Guàrdia, provenen del CNP, o són agents rasos del mateix cos nacional. Patricia, de la Guàrdia. A mi me llama... Un moment, Israel, que li havia donat pas a la Patricia, perdona. Yo no estoy de acuerdo con esta versión, Kiko, con todos tus ni respetos, ¿sabes? O sea, en 2011, Zapatero nombra a Félix Arroldán, esta vez sí es Zapatero, a Félix Arroldán con Carmen Chacao, ministra de Defensa, porque además Félix Arroldán es una persona de máxima confianza de Casa Real. Un Patricia, militar... un momento, antes de que acabe, él tiene mandato hasta 2019, ¿eh? Legalmente, sí, sí. Tiene los 7 años. Sí, no, no, perdona, es que no lo había dicho. Pero le pueden destituir. Sí, vale, por descontado. Vale. El tema no está en que tenga mandato hasta 2019, el tema es que si está en 2009 nombrado por Ministerio de Defensa, ¿por qué en 2011 le cambiaron a vicepresidencia del Gobierno? Vale, le cambiaron vicepresidencia del Gobierno porque esta es una persona de confianza de Casa Real, ha estado, bueno, en misiones y en la formación del actual rey. Cuando se sabe que va a haber una crisis en Casa Real y que se va a dar la transición en Casa Real de pasar del rey Juan Carlos al rey Felipe VI, es una petición expresa que le hace Casa Real a Mariano Rajoy cuando va a entrar y va a formar gobierno. Puesto que hay una serie de nombres del Ministerio de Defensa de que van a formar parte del gobierno de Mariano Rajoy que no tienen ninguna buena relación con Casa Real, le piden el favor de si puede pasar a vicepresidencia del gobierno, porque Soraya Sáenz de Santa María en el 2011 es una persona que está limpia de polvo y paja. En ese momento había sido portavoz, había hecho actividad parlamentaria, vamos, pero no tenía ninguna mochila ni ninguna carga. Mariano Rajoy accede. De hecho, es Félix Arroldán que se culpa directamente de los problemas que tiene el rey Juan Carlos, es decir, el caso Corina y otra serie de asuntos, y ahora es en 2019, como dice él, se le acaba el mandato, entonces ahora vuelve a pasar a Defensa, ahora que ya está, se entiende que el rey Felipe VI tiene completamente asentado ya el trono y las crisis de Juan Carlos ya han pasado a mejor vida. Y lo que se está intentando hacer es la transición. Este grupo del que tú hablas, de policías y de guardias civiles, no existe. Volvemos a lo mismo, no existe. O sea, los policías y los guardias civiles del CNI colaboran de una manera muy excepcional, pero estos policías y guardias civiles que se han tirado 40 años diciendo que son agentes del CNI, pues la mayoría de las veces, como en un 95%,
no es cierto. Lo que pasa es que se reclaman, déjame acabar, ahora, ellos reclaman una serie de negociados a los servicios de inteligencia, pero que no son legales, que es lo que se está viendo, no son legales. Con esto, Félix Arrondán ha abierto una dura batalla desde hace algunos años, porque esos eran esos mismos policías los que estaban haciendo el chantaje a la Casa Real. Visto está que el chantaje no les está saliendo nada bien porque están acabando en la cárcel. Vale. Por lo tanto, esta gente que está haciendo estas reivindicaciones, lo que se pueden encontrar es la cárcel. No me refería a esta reivindicación, ¿eh? Me refería a una cosa bastante más crematística. Vale. Los datos decir... es que Félix... No se enganche más això perquè queda el vale, vale, pero los datos son... Y a mí me da igual, ¿eh? Los datos son... Porque, vamos, yo a mí me da lo mismo, ¿sabes? Yo cobro de mi jefe, ¿sabes? Claro. Los datos son es que Félix Arrondán está dejando un CNI con más civiles que militares. Eso es un dato cierto. Pero es ahí donde voy. Es decir, la queja viene sobre todo de los suboficiales del ejército que se integran al CNI, ¿de acuerdo? Que sí, ven menoscabado su capacidad salarial. ¿Eh? No hablaba de agentes de. Pero los civiles no son policías. No, los civiles son informáticos, ingenieros. No. Y Patricia. Pueden colaborar puntualmente, pero no son policías. No, ellos, pero hay una serie de policías civil, de información que se creen Kiko, agentes del Kiko CNI y Patricia. Que no lo son. ¿Israel? Sí, hola. Hola. Pensaba que... No, quería saber tu opinión, si no te parece que es una mala noticia esto de la politización al final de los Mossos de Escuadra, ¿no? Es decir, el antecesor de Josep Lluís Trat, pero se supone que dejó el cargo porque no sostenía, no compartía las tesis, o al menos eso se publicó, las tesis independentistas. Yo lo que creo que se traslada una imagen muy negativa a la ciudadanía de decir, oye, mira a ver qué mozo te va a tocar, porque si eres constitucionalista y te toca un independentista, no sé qué, y así a su inversa, ¿no? Es decir, al final los Mossos de Escuadra es una policía autonómica que depende del Ministerio del Interior. Y parte del bochinche que se monta aquí es porque se les da una orden y dicen, señores, esto es ilegal, esto no se puede hacer, y los Mossos no cumplen. Entonces, sí, yo lo único estás, que veo... Estás hablando, a una carpeta aquí, sí, Rael. Al claro, hablar de politización pues, de la policía, yo lo veo un tanto raro, hablar o acusar a los Mossos de politización cuando hemos visto las fuerzas policiales del Estado chillando a por ellos. Ya. Ningún policía ha dicho eso. Ha sido la gente que les estaba dando. Israel, Gemma, Sergi, Patricia, gràcies per aquesta nit. Kiko, què estàs fent? La setmana que ve Sant Joan. La setmana que ve Sant Joan i no tenim programa. I no tenim programa. No hi ha preguntes freqüents. I per què estàs tan content? Perquè això ho hem de celebrar. Hòstia. Va, passa.